Bon dia! Mira, los persons, aquí estan un altre cop. Dirigim-vos a Adeu. porta. Adeu. Adeu, aquí és el nostre destino. Adéu. Adeu! Adeu, vinga. Bueno, nois, Què? on anem? A la 10 ja hi som. Europa Park un altre cop, ens va agradar tant que... No... El primer dia anirem a la zona del Silver Star i el segon dia anirem a la només espanyola. i a l'Elflight. No, anem a París. No. Que anem al Parc Astèrix, sí! Però no a Disney. Jo vaig al Parc Astèrix. A veure què? Anem uns dies que hi ha xinxes, hi ha possibles atemptats, Sí, anem- jo vaig coixa... Què més pot passar? Prou. Prou! Tot és fantàstic, tio! És una senyal! Ja hem arribat, ja. Ja està, ja en tenim prou. Però l'altre ja és merda. Merda. A París! Era broma! Trozo aluminio, Era broma! Doncs estem a París. Hem fet de passejar un rato. Què veurem? Què veurem? Coses. Idiota. Coses rares a fer a París. Pues a venir a aquest museu, que és com un museu de cultures que no són europeus, o sigui, Àsia, Àfrica, Oceania i Amèrica posava. El jardí de fora està molt guai, és com un lloc xulo per venir a passar el rato i descansar. Pinta molt guai, anem a comprar les entrades. Stop. Panorama. Després de 15 hores al museu aquest de... Les cultures i l'espolio. El berenar és llonganissa Fuet. Mini fuet de Cal Marc. i xocolata de pedra de Montserrat. Per sentir Catalunya, però... Només sortir del museu, l'entrada està aquí. Molt bé. Hem entrat a la botiga Molt xulo. i hem sortit de berenar. Sí, està guai. M'agrada molt. Està guai. Està guai. La Torre Eiffel aquí, costat. Ara no es veu, però està. No es veu, però està ahí. Està. Està. Sempre. El trozo d'alumini. Estàs sempre. Mira, Tot això d'aquí, dintre, és el museu. I aquí, pues, tenim a la senyora. Hem vingut a París per això? Correcte. Som uns putes periquis d'Astèrix i Obèlix. Astérix est là, ça va faire mal, ça va cogner la bagarre. Astérix est là, seul contre les dieux, contre l'odieux César. Ave César, t'auras pas l'Oscar. T'as l'air romantique, mais ta Rome est en toc. Arrête ton cirque, c'est pas le truc. L'entrada sí que és guapa. Tot Egipte mola molt. està guapíssim. La distracció. Toma! A veure, Apa, Osiris. D'aquí no es veu. Però és molt divertit com guarden les motxilles. Perquè no tenen armaris, passen un carro de la compra, literalment. Literalment, supercutre i superprecari. supermarché. Estàs aquí, igual que ara, que estem aquí esperant, passen per aquí un carro de la compra, has de deixar les bosses i les motxilles, tu puges, i ara et diuen, quan baixes, no, a la sortida, i allà tot de carros de la compra i has d'agafar les teves coses
Desitjant que ningú t'ho robi. Aquí n'hi ha, aquí t'ho deixes aquí. Ai, ai, Directament. és veritat. Que venga la vida que Lamentable, és lamentable. Precari. Que hem de sortir dels tronquitos d'aquí. El TikTok. Mare meva. I amb la fresca que fa també, telita. Això ha sigut culpa de l'Anna Rovira, d'unes idees. És mentida, el Pau ha dit, bueno, la gent no surt tan mullada, pugem. Culpa de l'Anna Rovira. No li feu cas. És mentida. Tot culpa de l'Anna Rovira. Hem trobat un lloc on assecar-nos. No és fusta com a Europa Park, que era el tronc i el parc Sí, dient. bueno, és carbó. Però vull dir, és carbó, fa més olor a carbó. Estem al poblat. Ha arribat el moment més esperat. Estem fent cua. Però mira l'ovella! M'encanta! A més, hem de trobar tots els personatges de la Gàlia aquí al poblat. És com superguai. Jo ja puc marxar després d'això. Mira, a veure, un mini gràfic. Què tal el dia? Pues prou bé. Momento descanso. En un principi havia d'haver una birra del parc i no. Bueno, això jo crec que m'he equivocat. Allà hi ha un cartell que posa la beguda de Tutatis de no sé què del parque. No és cert. Cal dir que és com un dibuix, o sigui, el parc està ple com de bromes internes i coses, i jo crec que el Pau s'ha confós una broma interna del parc amb És bastant probable. una certa producte que es venia. Clar, però m'ha fet molta il·lusió saber que hi havia una cervesa al parc i llavors m'he cregut tot el dia, vale? Llavors he vingut aquí i hem platejat tot el parc pensant que hi havia una cervesa Però per què hem decidit passejar ja al final? i al final, doncs mira, doncs no hi ha. Així que Perquè hem decidit l'última hora i mitja, en comptes de passar-la una cua, pues, passejar pel parc, que bueno, no està mal. Cal dir que perquè era Halloween, crec jo, però realment el parc aquest el podies fer tranquil·lament en 2 dies, Sí. Perquè hi ha moltes atraccions que no les hem fetes. O sigui, la Tutatis, que era nova, la de Zeus, que és la de fusta, que tampoc l'hem fet, i les altres duracions llargues, hora i 20, hora i mitja, i tranquil·lament al parc te'l podries ir per les d'aigua perquè no hem volgut, però podríem haver... Bueno, també, Hem fet una d'aigua, però... És hora i mitja, però no baixen. És a dir, no sé si hi ha molta gent avui o què, però és que no baixen d'hora i mitja, ja... és absurd. És que jo recordo quan vaig venir que era un parc petitó, que no hi havia gent, vaig venir a l'agost, a més, mig plovia, però igual que avui, i avui... S'ha hecho poco. És la Rambla, això. És que molta penya. Millor, vull dir que... Sí, a mi em feia molta pena l'últim que vaig venir, perquè pensava que tancaria per falta de gent, però veig que no. Que ja quasi marxem. Sí, Tancat. ara ve la millor part. Mirar merchandising. Bueno, ja has mirat. Volem comprar alguna cosa, però no sabem el que el Pau i jo. Aquí l'Aleix és l'Astèrix. Bon dia. Aquest matí hem anat primer al Sagrat Cor. Hem esmorzat per allà. I ara ens dirigim a un lloc. Passatge del Panorama, crec que es diu, o alguna així. Sembla que ho hagi dit en mallorquí. Hem arribat al passatge, els altres eren uns altres que, bueno, al final estan seguits un de l'altre, quasi. Només has de creuar el carrer. Però aquest mola molt. Tarzán en la selva. Hem arribat a un altre passatge. Passatge de l'Acre. Hem arribat a Pompidou i què passa? Están en Estrique. Estan en Estrique. Estan en vaga i no podem ni fer un pipí. Ponte en Estrique. No obren. Por aquí, fent més cues que ahir. No, no me jodas. Estem al Shakespeare & Co, que l'Aleix i el Pau han decidit entrar i jo doncs m'he assegut aquí fora, a un banc, perquè em feia bastanta mandra i així descanso.
final és una llibreria de llibres vells, però que s'ha tornat famosa doncs, per la pel·li. Ara després anirem una estona caminant pel barri llatí. Hem d'anar a la biblioteca, que hi ha una biblioteca aquí molt xula, a veure si podem entrar. I ja es passejar, crec que anirem a un jardí i ja anirem cap a l'aeroport. Anem superbé de temps, en veritat. Mira, ara que estàs fent un vídeo t'explicaré Vinga. les persones que estan inhumades al Panteó. Va. El filòsof Rousseau, el de La llum de la meva vida, de Voltaire, Que va crear el cotxe. un altre filòsof, molt bé. I gent així més coneguda, doncs en Don Monet, que és el dels quadres dels Forts. Ara, quan vagi dint cada persona, l'Anna ha de ficar pues, una imatge al Del quadre o de qui sigui, vale, va, ho farem. perquè hagi d'editar coses. Marie Curie, la científica, vale, que també és coneguda. Va inventar la penicil·lina, oi? Sí. Víctor Hugo també. Vale. Aquest sembla L'escriptor. Home, i Alejandro Dumas. Alejandro Dumas està aquí. Ah, és veritat. O sigui, bàsicament és l'espot on que t'enterrin si vols ser més o menys conegut. Cal dir que ha entrat a partir de 25 És el que anava a dir. 11,50. Sí, 11,50. per viejos, Bueno, hem de pagar, per tant, però, no entrem. És molta pasta, també, cal dir. Anàvem a entrar aquí també, Ah, la biblioteca. que és una biblioteca molt guai, però avui és dilluns i es veu que tanca. Oh! També ficarà fotos de la biblioteca. Vosaltres ho veureu tot, el que no hem vist nosaltres... Realment serà una putada, perquè nosaltres no hem vist moltes coses. Poca broma, o sigui, el passatge que estem fent ara, passar-la del vol. Sí, és molt guai. O sigui, això de venir a passejar en plan amb la cama, a veure coses, no? Aquí, corrents. Entrar a botigues i tal. Està guai, està guai. El temps anima a casa. Sí. Uns dies que hi ha xinxes, hi ha possibles atemptats, Sí, anem- jo vaig coixa... Què més pot passar? Ens han cancel·lat el vol. Ric per plorar. Bueno, clar, tot el vol aquí de fila. A veure com ho solucionen. Seguirem informant. Ja tenim solució. Hem sopat ja aquí tirats a l'aeroport. La solució és volar a València. Ens donaven opció a vol d'aquí 2 dies, no era? Sí. 2 dies El dimecres, oi? La Rotllo a les 3 o a les 5, no recordo quina hora era. La qüestió és si ens donaven un vol el dimecres a les 6 i amb tots els viatges, àpats, Allotjaments, esmorzar, dinar i sopar pagats. inclús si demanaves un taxi per anar a l'Eixample, doncs també. Et deien, fes una foto de la factura i l'envies. I et l'envies. Però clar, 2 dies és massa. Massa dies si estàs cobrant, a més. Clar. Llavors hem estudiant opcions, si agafar tren, si agafar bus directe, si volar a altres llocs, Els busos és si mirar impossible altres... perquè tardaves un munt. Sí. Llavors hem començat a mirar vols propers a Barcelona. Bueno, primer hem mirat a Barcelona, però també eren com... no hi havia opció, altres opcions perquè estaven o plenes o eren caríssims. Sí. I llavors això, hem mirat opcions a altres llocs, hem mirat Girona, Lleida, València, Palma, ja ha guanyat València. I d'allà agafarem un tren. Volem demà, per això ara hem reservat també un allotjament aquí a prop del... Fa 5 minuts. Hem reservat un Exacte. lloc. I demà vindrem cap aquí al matí amb la calma i pues ara, de mañana, dia de traslado. Serà un dia molt llarg, perquè arribem a Barcelona a les 9 de la nit. Sí, no. Que t'ho resalta una cosa, l'allotjament, el vol i el tren. Trabajo en equipo. Problemes, solucions. Una mica merda, però bueno. Bueno, a veure, ens tornen diners, vull dir, no és que estem aquí gastant de la pasta, Nosaltres. Lo nosaltres. més ràpid possible i què vamos a fer con esto. Aquest blog durarà més. Aquest és el panorama. Almenys tenim un bus gratis que ens porta fins a l'aeroport. Jo crec que ho hem gestionat prou bé. Abans que ser els típics estressaos que es posen a No, perquè això és el pitjor que pots fer. Intent número 2 d'arribar a casa. A veure si ho aconseguim. El bus! Tenim bitllets. Estem a la fila. Hem arribat just in time. Que molt majo, no tens de companyia, la veritat. I, Ens ha costat arribar a la porta, però hem arribat. Hem hagut de caminar una mica. Havíem entès que ens havien dit la porta E i hem anat cap a la E. I quan hem vist les portes, posava el B21, que estava a l'altra punta. Però que l'Aleix quasi no vola, perquè acaba de perdre el bitllet. Venim fins aquí. Perdre no és la paraula, és... Sí que ho és. Deixar-lo al terra momentàniament. Sense adonar-te'n, no? Exacte. Estem a la fila per pujar a l'avió. Aconseguirem arribar a casa? Sí. Algun dia.
Bona tarda. Què és, On estem? València City. Hem arribat a València. Estem a la meitat del trajecte. Almenys ja estamos en España. Ole! 45 minuts lliures. Hem vingut a fer un cafè, hem comprat aigua, perquè jo estava una mica molt deshidratada. Bueno, que hem decidit anar al mercat de color.